Hola, molt bona vesprada. Campanya prevenció cardiovascular. És el tema que ens ocupa avui al Test de Magazine a motiu d'aquesta campanya que està realitzant-se a la ciutat de Gandia i que implica a la farmàcia Carolina Esteve, a l'Associació de Persones Afectades per l'Ictus de la Comunitat Valenciana i també a l'Ajuntament de Gandia a través de l'àrea de Sanitat i Polítiques Saludables. Parlem d'aquesta qüestió important, perquè estem parlant de la salut. I és que en unes pràctiques saludables, un hàbit de vida saludable, una alimentació saludable, evitar l'alcohol i, per suposat, les drogues, podem evitar la possibilitat de patir un ictus, perquè, per exemple, el 80% dels casos d'ictus es poden evitar. Parlem d'aquesta qüestió que ens interessa a totes i a tots. Ja saben, anem a dedicar el Test de Magazine al programa de Telesafor a parlar de la malaltia de l'ictus. Exactament què és l'ictus? Doncs bé, és un daño en el cerebro que se produce por la obstrucción o la rotura de una arteria o vena que ocasiona la falta de aporte sanguíneo a la región neuronal correspondiente. I una dada important per a que sean conscients de la importància que té l'assumpte que tenim avui entre mans. El 80% dels ictus es poden evitar. I com? Doncs bé, això és el que intentarem esbrinar al llarg de la xerradeta d'avui. I per a parlar de tot això, parlarem d'uns tallers gratuïts que implica la farmàcia Carolina Esteve de Gandia. Parlarem d'una campanya municipal que s'ha fet des de l'Ajuntament de Gandia a través de la Regidoria de Sanitat i Polítiques Saludables, que implica també altres entitats i organismes. I també parlarem amb l'Associació d'Afectats d'Ictus de la Comunitat Valenciana. I aquestes entitats i associacions estan representades amb les persones que ja passen a presentar-los. Amb nosaltres, Liduvina Gil, com a regidora de Sanitat i Polítiques Saludables. Liduvina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Anem a parlar de salut, que és molt positiu parlar de qüestions de salut, veritat. Efectivament, és un tema molt interessant. També en representació de la farmàcia Carolina Esteve, la seva responsable de comunicació, Lídia Balada. Lídia, benvinguda de nou a este racó de Magazine per parlar de qüestions importants i que interessen a totes les persones. I en representació de l'Associació d'Afectats d'Ictus de la Comunitat Valenciana, el seu president, Juan Manuel Montejar. Juan Manuel, molt bona vesprada. Bueno, parlem d'aquestes qüestions. Important d'aquesta campanya, que és el que ens ha dut ací, que ja marxa tota una campanya, diverses activitats, que implica Ajuntament, la farmàcia, associació i altres entitats que estan implicades en aquesta campanya. Parlem un poc en tres generals d'aquesta campanya. Efectivament, com sabeu, és una campanya que, com sempre, hem ficat en la programació que anem a fer des del Departament de Salut i Polítiques Saludables de lo que és la tardor, que sabeu que fem tres campanyes a l'any. Per tant, aquesta campanya, conjuntament en la farmàcia Carolina Esteve, que té una part importantíssima, que és aquesta part del control de les persones, que després en parlarà una miqueta ella, i té una altra part que té una sèrie de xerrades i de conferències, té una altra part que és el tema de l'activitat física també, que va en una campanya que està fent també de l'Ajuntament, que la teua salut Gandia camina, o sigui que és importantíssim també, i també tota una sèrie també d'altres taules rodones que parlarem també de les malalties cardiovasculars i també de com afrontar-les des de l'espai físic, amb especialistes del món de l'activitat física. Clar, perquè en tot moment estem parlant de prevenció cardiovascular, és a dir, prevenció, que és la part fonamental, veritat? Efectivament, sempre estem parlant de prevenció, en què mitjans que podem ficar per evitar-ho. Sabeu que les enfermitats cardiovasculars són les primeres causes de mort en el que seria en l'Europa. Per tant, és el més risc. I quines són les causes? El tema d'alimentació, el tema de poc exercici físic, el no cuidar-se, el tabac, l'alcohol. Per tant, tot això es pot evitar si prenem mesura en aquests temes, si controlem totes aquestes coses i tenim una alimentació sana, deixem de fumar, fem un poquet de caminar. Per tant, això és l'important que volem transmetre. Clar, Lídia, per part de la farmàcia Carolina Esteve, ens ho avançava Liduvina, feu ara el mes pròxim de novembre, dimarts i dijous, crec que és, feu uns tallers gratuïts que estan oberts. Això és, ja és el segon any que fem aquesta campanya de prevenció d'enfermetats cardiovasculars i altres esdeveniments més greus com l'ictus o l'infart,
I sí que és veritat que el mes de novembre, tots els dimarts i dijous, a partir d'aquest any del dimarts dia 6 de novembre, farem controls gratuïts a tota la població de tota Gandia que prèvia cita. Prèvia cita, venint allà a la farmàcia mateix o enviant un correu a info@tufarmaciagandia.com i poden demanar cita per a fer aquests controls gratuïts en el que es fa una es pren la tensió arterial en una detecció de fibrilació auricular en la que és una possibilitat de veure quina probabilitat tens de patir un esdeveniment greu com és l'ictus, el perfil lipídic complet, tant el colesterol, el que es diu el colesterol bo i roïn, els triglicèrids i, per altra banda, també l'anàlisi, el control de la hemoglobina glicosilada, que per a les persones que pateixen diabetes saben perfectament el que és el sucre, diguem, al llarg d'un període una miqueta més llarg, no sols d'aquest moment. És que és important perquè hi ha certes malalties, com sigui la diabetis, que poden ser més punts per entendre's, per arribar a patir un problema cardiovascular, perquè estem parlant del riego sanguíneo i hi ha malalties com és la diabetis que estan associades directament a aquest tipus de malalties cardiovasculars, veritat? Totalment, sí. Sí que hi ha persones que poden tindre un risc més elevat de patir aquests problemes cardiovasculars, evidentment, el sedentarisme, portar una mala alimentació, el, com dia l'Iduvina, el fumar, el beure alcohol, no tindre una bona qualitat de vida sempre afecta d'una manera important a patir, a tindre més risc de patir aquestes malalties. Anem a repetir, havies dit el correu electrònic info@tufarmaciagandia.com. També podem vindre a la farmàcia i el que sí que estem intentant nosaltres és previndre aquest tipus d'enfermetat i fer saber a la població que no cal arribar a un extrem per a poder-se fer els controls. És tan fàcil com, per exemple, nosaltres a la farmàcia aquests controls els tenim durant tot l'any i el que és important és sempre intentar previndre i tindre un control. Perfecte. Juan Manuel, com a president de la Associació de Afectados de Ictus de la Comunitat Valenciana, importante la prevenció. Sempre que hablamos de qüestions de salut, la prevención es la mejor manera, ¿no? Evitar que llegue el problema. Estamos hablando de cuestiones cardiovasculares. ¿Una vida saludable es la mejor prevención? No te digo que no, pero está entre esas causas las que pueden dar lugar a un ictus. Date cuenta que el ictus, que has hecho una definición corta y muy clara. Sí, la que tengo aquí. Exactamente, en esos, no, eso es algo que queríamos prácticos transmitir para dejar constancia de lo que era el ictus, pero creo que es más importante transmitir que si no nos cuidamos, este ictus, este accidente cerebrovascular, puede provocar, que provoca una falta de riego sanguíneo y de oxigenación a nuestras células cerebrales, provocan una discapacidad orgánica, o puede provocarte también una multidiscapacidad, puede provocar no solamente la afección física, sino psíquica, y bueno, esto es algo que lacra mucho a la persona. Daros cuenta que una persona que ha tenido una vida activa se ve privada de su movilidad, de su manera de pensar, que pasa de ser la persona que cuida a su entorno a ser la persona cuidada, es algo que, bueno, es muy difícil de superar. Nosotros desde la asociación lo que ante todo marcamos el tema de la prevención como primordial para evitar que ocurra más, que a más personas les ocurra esto, y que sobre todo, pues bueno, queremos dar una información de primera mano para que la gente no se encuentre a ciegas cuando le ocurre este problema, no solamente a la persona afectada, sino al familiar, que en primera instancia es el que lo sufre. Sí. En su caso, ¿cómo sucedió? Pues simplemente estaba yo trabajando, me empecé a encontrar mal, mareos,
lo achaqué a que estaba trabajando el sol y bueno, me tomé agua, me puse algo en la cabeza para cubrirme y luego esos síntomas se tradujeron en pérdidas de equilibrio, malestar y bueno, al final uno acaba en urgencias y lo que menos buscan hoy en día, bueno, hace 17 años que me ocurrió, lo que menos buscan es que estás padeciendo un ictus. A mí, yo lo padecí con 39 años. No tenía el por qué padecer ninguno de estos síntomas. O sea, ninguno de estos síntomas tenían que ser por causa de un ictus. Sí. Y bueno, la cuestión es que al día siguiente yo ya me encontré paralizado, me había hecho mella la enfermedad. Y por eso mi ansiedad de que a la gente le llegue esa información de antemano para que sepa prevenirlo. Es igual que, bueno, ahí tienes ese políptico, pero también se han hecho unos marcapáginas en los cuales explicamos muy brevemente cómo se puede detectar a simple vista. Hay tres preguntas claves, que son el levantar las manos, el pedir que la persona sonría, si la persona muestra una mueca hacia un lado de la cara, tuerce la boca. Lo de levantar las manos, si una de las manos se queda más alta que la otra o más baja, y le preguntas algo, como algo muy normal, cuál es tu nombre, qué es lo que llevo en la mano, un bolígrafo, o qué tal día hace, y la persona farfulla o no te entiende, llama al 112 y dile claramente lo que le está pasando a esta persona, porque le puede salvar la vida. Porque a partir de los primeros síntomas, las primeras horas son claves. Hay una ventana de tiempo que está estimado entre 3 horas y media, 4 horas y media. La cuestión es que vayas cuanto antes, mejor, al hospital y avisar de que pongan en marcha el protocolo de código ictus, porque es la manera de que, bueno, si esta persona está padeciendo un ictus, por lo menos que las secuelas sean las mínimas posibles. Ajá. Claro, Liduvina, totes aquestes qüestions les podem saber de primera mà perquè hi ha una sèrie de xerrades, taules redones, que tindran lloc en Gandia des d'aquesta campanya. La primera serà el 23 de novembre en una xerrada l'ictus, una urgència mèdica que està impartida per personal especialista en neurologia de l'Hospital Francesc de Borja. Serà en el Centre de Convivència de Persones Majors de Corea? De Corea, efectivament, serà. I ahí es parlarà de totes aquestes qüestions. Efectivament, ahí va a parlar, com molt bé ha dit ell, que és l'ictus, com previndre l'ictus, o sigui, com la manera que podem fer, com podem actuar, què fer quan passa això, com detectar-lo, que és el que ha comentat ell, que és importantíssim, els primers moments, quan una persona té l'atac, saber què és això, i quan tu avises ja al 112 o portes a l'hospital, ja vas una miqueta assabentat que aquesta persona està patint. I després un altre tema també molt important és com actuar, com la persona que està, que pot fer en aquest moment per ajudar fins que arribes a l'hospital. Per tant, aquests pactes els donaran especialistes de l'hospital, com tu molt bé has dit, del Departament de Neurologia de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. I en la mateixa línia, després la pròxima que tenim és una que és prevenció dels problemes cardiovasculars. El teu estil de vida pot qüestionar la teua salut. Què vol dir? És el que comentàvem abans, que depèn de què és el que menges, què consumissis, tabac, alcohol, són temes que tenen un risc més gran que d'una persona que no té, no vol dir que no puguis consumir una miqueta, però vol dir que en excés, totes aquelles coses en excés poden portar-te que el dia de demà tinguis un problema cardiovascular. Per tant, per evitar-ho, hem d'intentar caminar almenys 30 minuts al dia, hem de fer un poquet d'exercici físic, alcohol en moderació, els metges recomanen una copa de vi, alguns després han dit que no, o sigui que això ja són més o menys, però bé, sempre que no sigui un consum excessiu, podem continuar d'alguna manera fent una vida normalitzar, però tenint en compte d'introduir fruites, tenir una alimentació saludable, no massa grasses, en aquesta línia. Clar. Estem parlant de qüestions, el que comentava Juan Manuel i el que acabes de comentar tu ara, Liduvina, el que estem parlant, Lídia, són qüestions que semblen tan bàsiques com no abusar de l'alcohol, si no es fuma millor que millor, caminar certes hores al dia, és a dir, que són nocions tan bàsiques que sembla mentida que siguin tan complicades de complir-les. Això és. Sí que és veritat que són xicotets passos que pots fer cada dia, els que fan que evites tindre un risc alt per a patir aquests problemes,
el que comentàvem, tindre una bona alimentació, el fer esport no d'una manera exagerada, únicament d'una manera constant, ser constant en el fer esport, eixir a caminar una mitja hora, com comentàvem, és la facilitat que tenim de poder fer aquestes coses i previndre en situacions. També és veritat que moltes vegades el fer el control és algo que ens ajuda a veure si tenim més probabilitat o no de patir aquestes enfermetats, i sí que és veritat que al final moltes vegades són les persones en les que tenen un risc més reduït les que al final pateixen aquests problemes perquè no segueixen un control. Així que, evidentment, els homes sempre més que les dones tenen un risc, les dones a partir dels 60 anys després de la menopàusia també, les persones que fumen, les persones que beuen alcohol, però sí que és veritat que les persones que no tenen uns factors clars que eleven aquesta probabilitat han de tenir també un control per a poder evitar-lo. És la confiança que dona el que jo no fume, jo no bec, que jo no faig no menge animalades, és sí. La confiança que el dona això, el baixar la guàrdia. I això nunca, ¿verdad, Juan Manuel? Nunca pensamos que esto va a venir relacionado con nosotros. Es algo que, bueno, no somos muy conscientes. Sobre todo lo que buscamos es que se practique una vida, tengamos una vida saludable, que tengamos esa calidad de vida que nos maltratamos por lo general, vamos siempre corriendo a los sitios, el estrés, los malos hábitos de comida, la falta o la carencia de deporte, todo con una medida justa creo que es bueno, lo mismo que el alcohol. Todo dentro de un orden está bien, lo que no está bien es pasarse, está claro. Igual que las drogas, no digo que estén bien las drogas, por supuesto, perdone. Si nos cuidamos, es algo que nos dice el médico de cabecera, nada más. Llegamos, nos dice que no fumemos, no bebamos, no hagamos esto, ten cuidado con el colesterol, contrólatelo. Esto es en general para cualquier otra enfermedad, sí. Pero justamente con el ictus está teniendo una prevalencia tal que de verdad asustan los números. Eso iba a preguntar, desde la Asociación de Afectados de ictus en la Comunidad Valenciana, ¿son conscientes de algún tipo de datos que habla de la frecuencia, de la incidencia en la población de este tipo de enfermedades cardiovasculares? En la Comunidad Valenciana estamos hablando de 6.000 casos anuales. Son cantidades que la verdad estremecen un poquito, te ponen los pelos como escarpias. Sí. De esos 6.000 casos, date cuenta que un 40% de ellos provocan problemas de discapacidad. Esas personas ya no pueden volver a hacer su actividad normal y quedan, pues bueno, a cargo de la familia, y es una carga. Eso hay que reconocerlo. Una persona con discapacidad no puede valerse por sí misma para exactamente moverse. Y esto provoca que, bueno, que los familiares tengan que hacer labores de cuidadores. No es un problema que radica solamente en la persona afectada, radica que esto afecta a toda la familia. Sí. Entonces hay que tenerlo muy en cuenta y empezar a tomarse esto en serio. Y bueno, son lo que estabas comentando, son factores de riesgo que son muy fáciles de controlar, y bueno, esos que podemos controlar vamos a tenerlos bajo control. Aquellos que no podemos controlar, como bien has dicho, que es la edad, que es problemas cardíacos, que muchas veces pasan desapercibidos, ahí pongo énfasis en que la gente, las personas que tengan taquicardias o se encuentren, vayan a su médico cabecera y se lo expliquen, que le haga un pequeño control, que no cuesta nada. Y bueno, no es que a lo mejor le puede salvar la vida o no, pero por lo menos lo controla y sabe lo que tiene. Todo esto es un suma y sigue. No quiere decir que si tú te portas bien, practicas, tienes una vida saludable, haces deporte y demás, no te vayas a... La posibilidad existe, pero es una varita que evitas un porcentaje importante de que te pueda tocar. Sí, antes de este mes, pues el tema de estrés, ¿no? Que una persona millor pot ser una persona molt sana, però que la seva vida, el seu treball,
que si és molt estressant també són causes que influeixen, o sigui, sí. Que realment a vegades també passa els casos de persones que tenen una vida molt sana i que també ho pateixen i diuen, bueno, què ha passat ahir? Bueno, perquè hi ha altres factors també que poden condicionar també aquesta situació. Clar, són molts factors que es tenen en compte i si anem controlant-los o moderant-los o reduint la possibilitat, millor que millor, no? I parlant de tots aquests hàbits saludables i seguint un poc les xerrades que estan dins de la campanya municipal, hi ha una altra prevista, que una taula redona amb el títol Activitat física, esport i nutrició, no? Sí, efectivament, aquesta pot ser l'última d'aquest cicle que estem parlant, que ahir tinguem pues, la col·laboració, que estem molt contents, de lo que seria José Vicente Escolano, d'Esteban Peiró i de Víctor Rubio, que parlarem també mateix de lo que és nutrició, lo que és l'activitat física que pot evitar, per a fer-nos evitar mateix totes aquestes situacions que tenim. I després també, pues, com has vist, la campanya per la teua salut, Gandia Camina, sí. Una campanya molt potent, una pantalla que es va dirigir a quatre col·lectius, on és el col·lectiu, en aquest cas, passejos saludables, que són per a... Que tot és per a motivar a fer exercici. Efectivament, per a motivar. És l'objectiu clar. Fica't, perquè el que estem parlant, que només en 30 minuts que caminem al dia és suficient per a tenir una vida quasi sana. Això, en una miqueta de dieta saludable i un poquet, en aquest cas, de control de lo que fem, pues, podem dir que estem millorant moltíssim la nostra qualitat de vida i el nostre benestar. Estan dirigits, són quatre, una per a 65 anys, que estan ja portant-se endavant, que són dels centres de convivència de Roig de Corella i de Corea, són per a majors de 65. Després, una altra que fem camí, caminant fent camí, que és un programa que està fet per a joves i per a persones en exclusió. Estem parlant de riscos socials, estem parlant de població a la que no arribàvem i que per la seva situació, al millor possible immigrants, persones que estan fora del sistema, pues que puguen a través d'ahí fem un programa de prevenció i fem un programa de salut i es fiquem ahí. Al Colepeu, que sabeu que vam fer una iniciativa abans de final de curs, que ara ja se reprèn des de l'àrea també de Seguretat Ciutadana, la meva companya Àngels Pérez, ja se fica en marxa en dos col·legis i després al primer d'any seran ja tots els col·legis de Gandia que portaran endavant. I l'última és per a persones que pateixen risc cardiovascular, també que necessiten posar-se a caminar però en un control. Per tant, són quatre campanyes molt potents que complementen tot això, les xerrades, el tema de l'alimentació, que complementen tot una miqueta perquè la gent estigui preparada per a qualsevol d'aquestes situacions poder sortir-ne. Bueno, estarem pendents d'aquesta oferta, d'aquesta activitat dins de la campanya municipal i recordem, Lídia, mes de novembre, dimarts i dijous era? Tots els dimarts i dijous farem controls gratuïts a la població prèvia cita. Per a intentar previndre això, el que estàvem comentant, aquestes malalties cardiovasculars. Perfecte. Prèvia cita, ve a través del mail info@tufarmaciagandia.com o ve a través del telèfon. Juan Manuel, un último consejo para que quede la cuestión más práctica posible para la gente que nos está viendo, nos está escuchando, que no estamos hablando de ninguna tontería y que es fácil intentar evitar o tener menos papeletas para... Exactamente, tenemos que cuidarnos, ser conscientes de lo que nos estamos poniendo en juego, que no es cualquier cosa, que es nuestro futuro, es nuestra persona, es nuestro entorno, nuestra familia. No vale la pena jugársela a tontas y a locas, vamos a cuidarnos un poquito, que tampoco es tan exagerado lo que estaban comentando. Andar, no hace falta hacer 30 minutos, un día 15, un día una hora, o sea, moverse, hacer algún tipo de actividad física, a una alimentación adecuada, un control. El médico es nuestro amigo, tenemos que verlo como eso y tenemos que ir y no cuesta nada hacerse pequeños controles, sí. Controlarse la tensión, controlarse el azúcar, controlarse el tema del colesterol, que nos gusta comer muchas veces y no somos muy consecuentes con los resultados, o sea, con las consecuencias que ello lleva. El tema del alcohol, muy importante, el tema del tabaco, yo soy cero tabaco, no... tabaco no es nada bueno y bueno y esperar que no nos toque la varita porque aparte de todo es eso, es tener el tener la suerte que no nos toque a nosotros. Pero aquí podríamos decir aquello de muchas veces comemos por los ojos y dejar de comer con los ojos y comer con el corazón, que nos lo agradecerá, ¿no? Sí, yo pienso que sirva que sí. Ese mensaje. Sí. Muchas gracias, Liduvina. Un placer de nuevo hablar de cuestiones saludables como regidora de Sanidad y Políticas Saludables del Ayuntamiento de Gandía. Fins una próxima, continuem parlant de esta campaña que ve per a quedarse y per a molde y que afecta y atrau a toda la población. Lídia, un placer. Molt bé, i esperem que molta gent s'inscriga prèviament per acudir a aquestes
esos, esa oferta, controls gratuïts de la farmàcia Carolina Esteve. I a previndre tot el que es puga. Perfecte. Juan Manuel Mondejar, com a president de l'associació. Por cierto, l'associació, ¿cuánto tiempo lleva en existencia? Estamos constituidos desde el 2011 y con actividades que estamos llegando a la población desde el 2014-2015. Pues, y me gustaría dejar la reseña, bueno, nos pueden encontrar las personas que necesiten un poquito de claridad en todo este tema en la página web www.adaicv.es. Tenemos nuestra página web que damos información, a través de ella os podemos lanzar a nuestro blog, en el cual también, pues bueno, damos un poquito de publicidad a las actividades que llevamos a cabo, charlas de prevención muy cercanas a la población, que es lo que nos interesa, que la gente, sí, que la gente entienda este mensaje y que lo reciba alto y claro. Perfecto. www.adaicv.es. Ahí está toda la información. Muchas gracias a los tres por acompañarnos. Buenas tardes. Ictus, volien tractar aquesta qüestió aprofitant aquesta campanya que engloba l'associació en la seva activitat, també la farmàcia Carolina Esteve, amb aquests controls gratuïts i totes aquestes campanyes d'activitat en la campanya municipal de l'Ajuntament de Gandia a través de l'àrea de Sanitat i Polítiques Saludables, pues que inclou tota aquesta oferta diversa i variada per a tots els sectors de població. Posem el punt i final, per la nostra part, no res més. Esperem que hagi estat del seu interès, que s'hagi servit, que hagi pres bona nota de tot el que hem comentat al voltant de les malalties relacionades amb problemes cardiovasculars, l'ictus en concret en aquesta qüestió, que s'hagi servit per a qüestió pràctica. Tornem demà amb més qüestions, així, al Test de Magazine a Telesafor.